todos de nuevo, Arichan Family, espero que estéis bien. Hoy contamos de nuevo con la colaboración de Josep San. ¿Qué tal estás, Josep San? Aquí, a dos manos. Dos Mira. manos, como Musashi Miyamoto. Estamos en la estación de Nakano para visitar Nakano Broadway, un centro comercial lleno de tiendas frikis, de manga, de anime, videojuegos, todo muy completo. Les coses que em fa fer el Josep, que aquí graven a dos mans. Dos mans. Hajime... Hajime Masu! Efectes de so i tot, que li fiquen. Bon dia, ja som aquí a Nakano. Hem fet la introducció... Hòstia, ja tenim el col·lega aquest. Hem fet la introducció ja pel Josep, Arichan, com sempre. Oi, bon dia. Sempre que toca fer el friki, sempre anem junts, no? Sempre anem junts. És que no tinc altre company de friquisme. No. I aviat això s'acabarà, No, saps, això no ho diguis mai. Els Japan Heroes mai moren. Mai moren. Tornarem, properes temporades potser. Eterns. Eternals. Avui hem vingut fins a Nakano. Veurem Nakano Broadway, que és on, bueno, botigues d'anime, manga, col·leccionisme i alguna cosa més que llegir per allà, però ja sabeu tot el tema de friquisme, com diem, aquí a Nakano Broadway, sí, otaku. Bueno, és junt amb Akihabara, els dos centres otakus, no? Ja vam estar per Akihabara fent un passeig i abans dèiem que el viatge del 2009 jo no hi vaig venir aquí tampoc, però ell sí. Ell sí. Jo crec que sí. Si no, que els nostres amics ens ho deixin als comentaris, però jo crec que sí. Els epicparistes que ens facin memòria perquè estem una mica peixos ja. Jo sí. I bueno, a part del Nakano Broadway, jo li demanaré al Josep Vicenç un favor. Digue'm. M'has de fer de model. De model? De model. Perquè ens hem tornat bojos o què? De model. Serà que no hi ha models que em vols a mi? Clar, tu ets un tio guapo. Un tio guapo, elegant, i ets l'únic que hi havia disponible. Ara has dit la veritat. Ara ho has dit. No sempre aniré amb noies maques a fer de model, no? O que no. Una cosa, mai et veig sol. M'ha de fer de model i anirem pels carrerons que hi ha aquí a prop de Nakano Broadway i a donar una volta. Aviam. Està enviat tothom, estem creant furor. Sí. Pensant que som famosos. Doncs sí. I bé, som-hi, no? Vinga, va. Anem. Anem. No, guapa, Este és el moment que hem obert la botiga. Just he gravat l'obertura de les botigues. Ha sigut un moment que estem en ple Covid, hi havia com 100 persones allà ficades a dins de la botiga, s'han aixecat les persianes, començat a sortir tot allò de gent així i ha sigut un moment de pànic absolut, no? Sí, molt japonès. Seguim per al Nakano Broadway i la càmera petita, l'Osmo Pocket, se m'ha quedat sense bateria, així que haurem de tirar de la càmera gran. Quant diríeu que val aquesta figura de Batman original de 1966? I el seu preu és de 9 milions de iens, que això en euros són entre 80 i 90.000 euros, aquesta figura de Batman.
Tenim el Josep patint perquè està veient coses de Bola de Drac i se les vol comprar. Portem ja com 10 minuts en aquesta botiga només mirant còmics de Bola de Drac. Està comprant. Una altra vegada. Una altra cop. I som-hi. I no para de comprar, eh? I més. Què has comprat ara? Ara que he comprat, llibre, que és bastant antic. Una sèrie de la nostra infància. Aviam. Oh! Aventures en Fly, no sé si la recordareu. Bé, doncs el Josep el tinc ara mateix darrere la càmera perquè m'he quedat només amb una càmera per gravar i és la mateixa amb la que faig les fotos i que de moment parlo jo i després ja li faré les fotos i anirem passejant per aquests carrers. Hem passat per el Wolcay Can també, que és un hotel abandonat de la zona de fa molts anys. I en Josep m'està explicant històries de la Yakuza i coses tètriques. I ara estem doncs, als carrerons de Nakano. Faré, si podem, com és hora de dinar, és hora punta, hi ha molta gent pel carrer, intentaré fer algunes fotos d'ell i si no, doncs buscarem alguna cosa per dinar, que ja comencem a tenir gana. O que sí? Sí. Doncs vinga. Sí. I ja després de les fotos aprofito per acomiadar el vídeo. Com sempre teniu el meu Instagram en una de les cantonades. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li el botó de like. Passeu-vos pel canal d'Ari-chan també, que el tinc avui darrere la càmera. Deixeu-nos comentaris, com sempre, amb el que us ha semblat el vídeo. Subscriviu-vos, si encara no ho heu fet, que no us costa res, és un botó aquí, 5 segons teniu per apretar el botó. Molt bé. I ens veiem al següent vídeo. Fins aviat!